Bones a tothom, salut des de Panama City. Anem a fer la segona part del canal de Panamà. Ens despertem a les 6 del matí, esperem a l'assessor, embarca l'assessor, estàvem al llac Gatun, amarrats a una boia, i fem 20 i tantes milles fins a les primeres escluses, després vam fer el llac de Miraflores i les dues últimes escluses fins a arribar al Pacífic, amb algun que altre entrebanc, però al final amb èxit. Aquí arriba el primer problemilla, després de les milles sota un sol que ens esclafava de calor. Vam decidir vam arribar més d'hora, a la primera esclusa ens vam amarrar al costat de l'esclusa i vam decidir parar el motor. Tots contents, feliços, quan el volem engegar no s'engega i s'havia esquinçat el cable del motor d'arranque. Bueno, entre el José i l'Òscar ho vam poder solucionar perquè simplement va ser endollar una miqueta que fes contacte, el vam engegar i després ja va aguantar perfecte. Però va ser moment de tensió, perquè venia un pedazo marcant per darrere, que si no haguéssim hagut de pagar una multa, vés a saber, no ho vull ni pensar, però al final ho vam solucionar. Arrancamos ya a tomar por culo. ¿Desde aquí arriba? Sí, vamos a hacer una prueba hoy. Ahí le dijimos a Alba que vuelve. Alba en Polissó de basiles caduc, els ulls mal temps i fred, que l'he somiat amb tu. Un viatge llarg, he robat a un circ sencer, tota la màgia per regalar-te. He saltat 200.000 trens per fugir amb tu de matinada. Doncs això és tot. Milions de gràcies a tothom per seguir-nos i pel suport. El següent vídeo esperem que sigui una visió de Saboga, de l'illa de Saboga, a Contadora, 40 milles de Panama City, que és on estem afincats ara mateix i on estem treballant amb Sailing Club Panamà, Força 3, de Sant Feliu de Guíxols. Moltes gràcies!